Hola a tothom, gràcies per ser aquí, gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terramal en col·laboració amb Tot República i que emetem, com ja sabeu, des del plató 20 del canal 20 d'Olèrdola. Situat a Avinyonet del Penedès, el monestir de Santa Maria dels Gorgs és un dels testimonis més antics i destacats del romànic religiós al Penedès. Les primeres referències documentals daten del segle X, però va ser al segle XI quan el monestir es va consolidar com un centre religiós de pes sota el protectorat de les famílies nobles del territori. Inicialment estava vinculat a l'ordre benedictina i subordinat a Sant Víctor de Marsella. El monestir jugà un paper fonamental en l'organització espiritual i territorial d'un Penedès encara en consolidació. L'edifici romànic conserva avui en dia elements notables, com el campanar llombard, un claustre parcialment restaurat i diverses estructures monàstiques que revelen la importància històrica i religiosa del lloc. En el programa d'avui farem un viatge en el temps fins al Penedès del segle XI. Connectarem el passat i el present de Santa Maria dels Gorgs i, entre altres, figures com la de Ermengarda, el seu fill Mir Geribert, la seva segona esposa Guisla de Besora, Ermessenda de Carcassona i el seu net Ramon Berenguer I. I en qui ho farem? Doncs qui millor que en Josep Tort i Miralles. Benvingut, Josep. Moltes gràcies, Jaume, una vegada més. En Josep Tort i Miralles forma part del col·lectiu literari del Penedès, el col·lectiu Mir Geribert, de la comissió també Mir Geribert per a la difusió del personatge, membre de la Junta Directiva i del grup de recerca de la memòria històrica de l'Ateneu Mogenc, membre de la secció literària del Centre Artístic del Penedès l'Agrícol, ha publicat obres com Mir Geribert, el príncep rebel, la trilogia que veieu aquí al davant, la trilogia sobre Ermessenda de Carcassona, que inclou el tresor de Carcassona, la comtessa Mare i la dama de Girona. I recentment, i ja no m'hi cabia aquí, doncs continuant en la seva línia d'explorar figures i moments clau de la història catalana i sobretot penedesenca de l'època medieval, ha publicat El sepulcre oblidat. I farem una conversa amb ell sobre aquest darrer llibre. Tenim aquí la mostra d'Ermessenda, i encara en tinc un altre, tinc aquest, que és el retaule de Mir Geribert, príncep d'Olèrdola, o el comtat del Penedès, que el vas fer conjuntament amb en Bienve Moya, oi? Sí, és així, oi? Perfecte. No, dit d'aquesta manera sembla un gran treball, Home, és un gran treball. No puc queixar. És un gran treball. Estic molt content dels resultats que vaig tenint i dels resultats, doncs, que amb la dèria que tu comentaves, no? Amb la dèria de donar a conèixer el Penedès històric, de donar a conèixer aquests personatges que moltes vegades penso que anem a buscar ben lluny i que els tenim tan a prop de casa, doncs tracto amb aquestes novel·les d'impregnar a la gent perquè els coneguin i perquè doncs, facin una miqueta més propers tota aquesta història tan rica que tenim. De fet, són novel·les històriques, per tant vol dir que hi ha una part de ficció, però que el gran nombre de personatges que apareixen i molts dels fets que apareixen són històrics. Evidentment, el que tracto sempre amb les meves novel·les és de ser el màxim rigorós possible. Això és el que m'agrada a mi. Evidentment, el que necessites, tal com es diu, és novel·la històrica i, per tant, necessites ficcionar una part d'aquesta part. La documentació que ens arriba a nosaltres és fraccionada i el que s'ha de fer en algun moment determinat és inventar, perquè s'ha de dir d'aquesta manera, inventar el que hi ha entre document i document. A partir d'aquí entra l'objectivitat o la subjectivitat de cadascú. Jo, evidentment, sempre escombro cap a casa, escombro cap al Penedès, escombro cap als personatges dels Penedès. Ben fet. És el que toca, és el que toca. Si no ho faig jo, qui ho farà? No ens ho vindran a fer des de fora, no? I el que intento, doncs, és principalment això, donar a conèixer tant els personatges històrics com els espais històrics que hi havia en aquesta comarca o en aquest gran Penedès, que podem dir, i que a vegades ens és tan desconeguts que sorprèn i tot. Segur. De fet, estem parlant de personatges i fets que si fóssim a Nord-Amèrica, Hollywood segurament en faria pel·lícules. N'estic absolutament segur.
n'estic absolutament segur, perquè, per exemple, tens aquí l'exemple d'Ermessenda de Carcassonne, un personatge que va viure 85 anys, però que en va governar entre 65 i 70. No hi ha cap personatge al món de la història que pugui governar durant tant de temps. Per tant, és incomprensible que no hi hagin rius de novel·les escrits d'aquesta dona. Si estiguéssim a Hollywood en aquest espai, o si algú doncs, realment se'n donés compte d'aquest personatge, doncs tindríem rius de pàgines escrites i trilogies i pel·lícules i el que fos, no? I això és el que a vegades trobes a faltar, no? Dius, ostres, com pot ser que personatges tan importants dins la història de Catalunya, dins la història del Penedès, ens siguin tan desconeguts? I doncs, bueno, aquesta és la dèria que tenim, a veure si aconseguim doncs, donar-los a conèixer i posar-los en primera fila. Anem al Sepulcre Oblidat. El Sepulcre Oblidat té com a, podríem dir-ne personatge, encara que no ho és, però com a personatge central el monestir de Santa Maria dels Gorgs. Sant Sebastià dels Gorgs. Sant Sebastià dels Gorgs. I com és que entres en aquest tema? Bé. De fet, és el teu tema, perquè és el tema dels comtats catalans dels segles X i XI, amb els personatges que giren aquí. Però te'n vas a buscar Sant Sebastià dels Gorgs. Aquí hi ha una anècdota, no? Sant Sebastià dels Gorgs, que és el mil·lenari. És el mil·lenari, coincideix el mil·lenari, quina casualitat, no? Que coincideix el mil·lenari amb el monestir de Montserrat. No? Quina casualitat, en canvi a Montserrat li donem una importància cabdal i el monestir de Sant Sebastià dels Gorgs sembla que estigui oblidat perquè està al Penedès, que és un espai petitó, no? És allò una mica del centralisme, que fins i tot en això també existeix. Amb això també existeix, no? I què va passar aquí? Doncs que a Avinyonet es va crear una comissió del mil·lenari en el qual doncs, tractava de donar a conèixer aquest espai, de potenciar-lo i muntava diverses activitats al voltant d'aquest edifici o d'aquesta construcció. I un dia rebo una trucada i em diuen, escolta'm, què et semblaria si es fes una novel·la sobre el monestir de Sant Sebastià dels Gorgs? Doncs penso que seria una cosa superinteressant, no? Seria una cosa molt que doncs, donaria una resolució diferent al que és el monestir a la comarca, ja no a la comarca sinó a tot Catalunya, no? Vale, molt bé, doncs ho tindrem present, no? Cap d'una setmana torno a rebre una altra trucada, no? Aquesta trucada em diu, escolta'm, què et semblaria si fossis tu el que fessis aquesta novel·la? Ostres, doncs gràcies per pensar en mi, no? Quina il·lusió que em fa, no sé què. Sí, conec el tema del Mir, conec el tema de l'Ermessenda, bueno, només té una pega, això, tu. L'hauries de tenir aquí 3 mesos. 6 mesos, el doble em van donar, 6 mesos, i dius, ostres, noi, he trobat la persona indicada. La primera meva novel·la, el Mir Geribert, vaig tardar 10 anys a fer-la, l'Ermessenda vaig tardar 10 anys més a fer-la, i ara em doneu 6 mesos per fer aquest, no? Dic, ostres, complicat. Però em va poder el repte perquè l'avantatge és que coneixia la temàtica, coneixia el personatge Mir Geribert, que és el cabdal amb aquest fet, coneixia el personatge que era la seva mare. A les meves novel·les ja havia parlat de Sant Sebastià dels Gorgs, no aprofundint amb la profundició que estic fent jo ara aquí, però tanmateix, ostres, era un repte important que em va provocar un estrès que no havia tingut mai amb cap altra novel·la, no? I, bueno, aquí tens el resultat. Realment, doncs, de moment, content. És un bon resultat. La novel·la comença, o la trama comença arran d'unes excavacions que es fan al monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, i on s'hi troba una tomba, no? I aquí comença tot. I tu treballes, la novel·la aquesta la treballes en 2 línies temporals. O sigui, una línia temporal ens trobem al segle XI, on apareixen tots aquests personatges, el Mir de Geribert, la seva mare, etc. I després l'altra línia temporal és el segle XXI, que són els arqueòlegs que estan treballant en aquestes excavacions. Això t'ha costat fer això? Perquè, esclar, va canviant, o sigui, anem anant del segle XXI al segle XI, del segle XXI al segle XI, no? Doncs la veritat és que va ser un exercici nou per mi, i haver de fer una novel·la en 6 mesos amb un exercici nou, doncs era un repte afegit. En tot cas, el que tenia clar era que volia explicar el monestir tal com el veiem ara, o sigui, que la gent d'alguna manera fer com una publicitat encoberta en la qual la gent li agafés les ganes d'anar a visitar el monument i que el pogués contemplar per si mateix, i una vegada hagués llegit la novel·la el reconegués en els espais que vaig citant, sense entrar en molts detalls, perquè tampoc cal moltes vegades entrar en molts detalls. I la segona part que m'interessava a mi era explicar com es va fundar, qui la va fundar i per què es va fundar. Per tant, aquí tenia un problema. Perquè no podia explicar el monument actual, perquè al segle X, precisament quan al segle XI, quan es funda aquest monestir, segurament no tenia la mateixa imatge que tenia ara en aquests moments. No?
i se'm va acudir aquesta idea. Intentar, no inventant res, són altra gent també ja m'ha verificat, però en tot cas se'm va acudir aquesta idea doncs, de que eren dos arqueòlegs que en un moment determinat fan una troballa important i a partir d'aquí entrellaçar aquesta història amb el moment de la fundació, en el Mir Geribert, la seva mare, per què funden aquest territori i per quines raons escolleixen aquest espai per fundar-ho això i les raons político-socials per les quals es funda. Aquest punt és important en la novel·la i en la història perquè la seva ubicació no és casual. És a dir, no diuen, va, anem a fer aquí aquest monestir. La seva ubicació hi ha tot un vessant polític també, un vessant simbòlic, un lloc apropiat també. Evidentment, les coses no es fan de manera senzilla, com dius tu, no. Principalment, ja s'escollia un lloc on ja hi havia un antecedent d'alguna cosa. I en aquest espai és privilegiat en el sentit que és un creuament de camins important, que podia anar des del Mercat de la Granada fins a Arampronyà, per tant tenia una sortida de tot el producte que podia tenir d'aquest sector. És un llac, és un espai que té aigua, per això se'n diu els Gorgs, que anteriorment, en època dels romans, ja hi havia una resclosa, que per tant vol dir que ja es treballava en època dels romans. Si es treballava, hi havia una resclosa, hi havia una vila romana, què vol dir això? Que hi havia gent treballant, que per tant hi havia mà d'obra. Per tant, no és un espai tan senzill com a vegades ens l'intenten explicar, sinó que era un espai complex de per si, no? I després entra l'aspecte polític, no? Que la família vescomtal necessita un espai político-religiós i sociocultural perquè sigui el centre d'aquest gran Penedès que tenen intenció de crear, no? En aquella època el poder comtal anava sempre acompanyat d'això, d'un monestir, un espai religiós que li donava també aquesta força, no? Clar, jo sempre, els arguments que dono quan dic que per crear un comtat, o en el moment que aquí Mir Geribert es pensa que té la possibilitat de crear un comtat, necessita tres grans punts, no? Un seria una ciutat, per què? Perquè en aquest cas seria Olèrdola, que li donaria la situació administrativa. Una ciutat important en l'època. La segona ciutat del Ara també és important, però llavors era molt més important. Era molt important. Era la segona ciutat del comtat de Barcelona, no? O sigui, no van a Olèrdola perquè és un espai que, mira, ara em ve de gust i me'n vaig aquí, que està al costat de la platja. No és aquesta situació. S'escolleix Olèrdola per una situació, perquè és la segona ciutat, la ciutat important del comtat de Barcelona i que pot ser la capital d'un nou comtat, no? Això ja et dona la capacitat administrativa per poder administrar un territori. La segona seria un exèrcit. Tu necessites un exèrcit per controlar els teus límits. Els teus límits sobretot perquè estàs en frontera amb els andalusins i pots tenir possibilitats de trifulques. I ja no diem els altres comtes de la marca hispànica perquè també tenen les seves possibilitats d'aprofitar-se de la debilitat que puguis arribar a tenir. I la tercera és clau. Has de tindre un centre religiós i cultural. I en aquest cas és la fundació clara del monestir de Sant Sebastià dels Gorgs. Havia d'aglutinar totes les deixes dels senyors penedesencs o dels senyors, en comptes de marxar-se'n cap al Vallès o cap a Montserrat, doncs s'havien de quedar aquí al Penedès i la família vescomtal, en el cas Armengarda i també el propi Mir Geribert, era controlar totes aquestes deixes que donen un poder administratiu i un poder potencial econòmic que no es pot perdre i deixar-lo enviar a un altre cantó. No? En aquell segle XI, l'any 1030, tu escrius aquí a la novel·la, escrius que, a boca, diguem-ne, dels arqueòlegs, precisament, que en aquella època ja hi ha 3 grups definits que mouen aquests fils del comtat. Hi ha 3 grups. Parles, evidentment, de Mir Geribert, parles, evidentment, del comtat de Barcelona i la religió. En aquells moments hi ha un equilibri de forces total. Hi ha un equilibri de forces total en el qual Ermessenda té una part important. Evidentment, ella s'ha quedat... El seu fill és mort, s'ha quedat viure del seu marit, el seu fill és mort, però ella és tutora dels altres 3 nets que té. Els 3 nets estan en una situació de debilitat, perquè són menors d'edat, i els hi ha tocat un repartiment del patrimoni familiar. És un testament que es feia en el moment del visigòtic. Llavors, Ermessenda es troba en una situació que té tot el suport de la vella noblesa,
Llavors hi ha el fill gran, que podríem dir Ramon Berenguer, que intenta treure el cap, que intenta d'alguna manera consolidar-se, però que s'ha trobat que amb les deixes, el testament del seu pare l'ha deixat amb les fronteres tancades, que no pot ampliar els límits sense el consentiment dels seus germans, amb una petita potestat per sobre d'ells, però en tot cas és una cosa que sembla que sigui molt nominativa. I després hi ha Mir Geribert. Mir Geribert, que encapçala tot el que seria la nova noblesa, aquesta noblesa de penedesenca, aquesta noblesa que està per sota del riu Llobregat, que d'alguna manera li està dient als comtes de Barcelona o als altres comtes que som nosaltres els que estem defensant les fronteres, som nosaltres els que estem sostenint els andalusins, per tant, volem una part més important d'aquest pastís. I per tant, doncs, a partir d'ara ens el quedem nosaltres. Hi ha personatges clau, un ja l'hem comentat, Armengarda de Barcelona. Els noms també tenen el seu. Armengarda de Barcelona, que de fet tot gira també a l'entorn del seu testament, perquè Armengarda doncs, sembla ser que no arribarà, diguem-ne, a la inauguració del monestir i per tant doncs, prepara el seu testament perquè quedi petjada històrica que ha estat ella, diguem-ne, la que l'ha impulsat, no? Una de les coses que m'he quedat més sorprès ha estat la poca informació que hi ha sobre aquest monestir. Poca informació, vull dir, no s'ha excavat, sí que està documentat sobretot els espais que ha passat d'aquí cap allà, sobretot a través de documentació del bisbat, però no està estudiat profundament per saber com es va fundar, per què es va fundar i per què hi havia un altar de Sant Martí, per què no hi havia un altar de Sant Sebastià. Tot això no està investigat i ha sigut una curiositat que m'ha ressaltat, no? De totes maneres, la documentació primera, que és el 1024, dona a entendre que hi ha un temple anterior, i el 1030 és quan ens basem exactament de que ja existeix el monestir, a través del testament d'Armengarda, que és la mare de Mir Geribert, en el qual dota de les deixes necessàries perquè aquest monestir pugui continuar endavant. El qual ens dona a entendre perfectament que aquest monestir ja hi era, o entenem que ja era. Podia ser un any abans, 2 anys abans, el que sigui, sí. Que ja hi havia alguna cosa allà. Hi havia alguna cosa. Estava fet del tot? No ho sabem exactament, no? I aquestes són les coses que sobten una mica, no? Un espai com aquest, que realment té un procés històric penedesenc envejable, que ens podria explicar part de la història ja no del Penedès, sinó de Catalunya, estigui tan poc estudiat, no? Ara esperem que amb les noves reformes que s'estan fent de l'Església hi puguin haver alguna excavació i en traiem una miqueta més de llum, no? Tu aprofites la novel·la també per llançar hipòtesis, no? Llançar algunes hipòtesis. Aquí llegeixo. Diu, faig menció d'algun dels dubtes que estan per resoldre. Dius, i fas hipòtesis. Per exemple, qüestions per on s'entrava el claustre, si aquest claustre havia estat pensat per alguna altra funció, la cronologia de la construcció del claustre i les reformes, la ubicació de l'altar de Sant Martí, on s'hi juren els testaments, la ubicació de les dependències dels monjos residents, etc etc. O sigui, aquests dubtes existeixen i tu vas llançant algunes hipòtesis. Clar, quan tu poses a escriure una novel·la i tractes de ser el màxim rigorós possible, el primer que tractes d'assabentar-se és, bueno, sí, aquest monument que veig jo ara és molt bonic, però per on s'hi entrava? I aquí entraven els monjos, i si havia de venir algú altre que no fos monjo, per on t'entrava? I on t'emmagatzemaven el seu menjar? I on tenien les dependències monacals? I si Mir Geribert signa un document que de la documentació diu que va signar a l'altar de Sant Martí, del monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, on era aquest altar? I totes aquestes incògnites són les que no estan resoltes perquè no s'ha investigat, no? Pots tenir una hipòtesi que algú diu que podria ser aquí, que podria ser allà, que no sé què, però està tot per resoldre, no? Això per un cantó a l'hora de fer una novel·la et dona un marge de maniobra brutal, no? Però per gent que intentem fer com jo novel·la, però que sigui rigorosa històricament, de vegades ens costa de poder definir com ho podem arribar de lligar, no? I això sobta que no estigui una miqueta més ben estudiat. Sí. També dius que, com en totes les novel·les, hi ha un dolent, i aquest dolent és l'Alemany de Cervelló. Qui era aquest personatge, l'Alemany de Cervelló? A totes les novel·les hi ha d'haver un dolent, si no malament, perquè si no... Aquí el bo és Mir Geribert, evidentment, sempre és el bo. Sempre és el bo, el Mir Geribert serà el sant patró, no, de tots. No, però Alemany de Cervelló, per què Alemany de Cervelló?
Hi ha molts nobles que en el principi són incondicionals de Mir Geribert i donen suport, li juren fidelitat, fins i tot moltes vegades acaben dient-li que aniran a guerrejar amb ell, no? Però arriba un moment que el comte de Barcelona, el Ramon Berenguer, té molta habilitat o té molt de poder i acaba fent claudicar un per un a tots aquests nobles. Digue-li perquè tenen altres interessos al Vallès, perquè tenen altres interessos a Osona i els fa claudicar un a un. I Alemany de Cervelló n'és un. N'és un que en un moment determinat signa una fidelitat a favor de Ramon Berenguer en contra de Mir Geribert. I això és l'excusa que utilitzo per fer saber qui és el dolent. N'hi han d'altres, també ho dic, n'hi han d'altres. Però aquí en aquests moments, per la novel·la, per la proximitat i perquè tota la història que surt de trifulques entre ells, doncs era l'element perfecte per poder-lo fer. Això no vol dir que ell fos el primer ni fos l'últim. Hi ha Bernat Sandret de Gurb, per exemple, que serà fidel de Mir Geribert fins pràcticament a l'últim moment. Però n'hi ha d'altres que pel camí van deixant la seva fidelitat a Mir Geribert i s'acaben col·locant al màxim postor. Es queda pràcticament sol. Es queda pràcticament sol, com Ermessenda en el seu moment, però Mir Geribert es quedarà pràcticament sol, tot i així a Ramon Berenguer li costa molt posar-lo en cintura. De fet, la novel·la acaba abans de la revolta de Mir Geribert. Sí. Evidentment, aquí la prioritat... Que ell, fins i tot, al final de la novel·la és com una mena de crit d'esperança de que realment aconseguirà un comtat del Penedès. No? És que amb la documentació, el que podem entreveure de la documentació, amb el pare de Ramon Berenguer, que és Berenguer Ramon, els noms això... Sí, aquí es podien haver posat altres noms, perquè fan un embolic, Els Joan Joseps i Ases, que n'hi han per totes les cases, doncs aquí eren Berenguer Ramons i Ramons Berenguers, no? Doncs sembla ser que hi havia molt bona sintonia entre Berenguer Ramon i Mir Geribert, com hi havia hagut en altres moments entre la casa comtal i la casa vescomtal. I aquí sembla que hi havia molt bona relació, i aquesta bona relació sembla que tenia que veure amb la possibilitat de la creació d'un comtat. I això es veu, o sembla, o podem intentar llegir, en el testament de Berenguer Ramon quan li deixa el segon fill el comtat del Penedès, el comtat d'Olèrdola, en capitalitat a Olèrdola. Per tant, això podria ser una realitat. Aquesta no és la mateixa situació amb Ramon Berenguer, ni és la mateixa situació amb Sants Berenguer. De fet, de Sants Berenguer no en sabem res, només sabem aquest testament i el testament de la seva àvia. Per tant, tot queda molt complicat a l'aire a l'hora de saber què va passar en aquest segle XI i per què hi ha una trifulca tan important entre Mir i Geribert. Si aprofundíssim en el tema, podríem dir que hi ha una revolta feudal, una revolta de la noblesa, una revolta del clan vescomtal en contra del clan comtal, i aquest fracassa ja des de bon principi, perquè és una miqueta barroer, perquè hi ha un atac des del Palau Episcopal al Palau Comtal, amb pedres i no sé què, i serà Ermessenda de Carcassona qui es posi al costat del seu net, i serà el gran abat Oliva el que posarà pau i cintura i posarà en ordre a la part de la família vescomtal que està a Barcelona. No ho aconseguirà Mir Geribert, però farà. Per tant, Mir Geribert va perdent força a mesura que va passant el temps. No? Tot i així ja et dic que Ramon Berenguer no aconseguirà posar-lo en cintura fins al 1060, que no l'envia cap a Creuades, com aquell diu a Tortosa. No? De totes maneres, en Mir Geribert mor, diguem-ne, defensant el comtat de Barcelona, amb les tropes del comtat de Barcelona, no? Bueno, això és un altre tema que podríem entreveure aquí, perquè no surt en cap moment que, per exemple, Mir Geribert hagi d'agafar els seus homes i anar-se'n de creuada a les Terres de l'Ebre, que és una bogeria, que és qualsevol militar et diria que està fent una tonteria absoluta, perquè és traspassar tot de territori enemic fins a arribar a una ciutat ben fortificada i tractar-la d'atacar amb els teus soldats. Estàs passant per tot un territori enemic on et veuen a venir i al final és com una mena de sacrifici que no s'acaba d'entendre. No? I per tant, a partir d'aquest moment també la família de Mir Geribert, que sempre havia viscut a Olèrdola i que sempre havia tingut Olèrdola com a capital, és tirant de Sant Martí. Per tant, es dona a entendre com una mena de sacrifici que fa el personatge en benefici de la seva família perquè conservi tot el seu patrimoni, que és un patrimoni brutal. El seu fill, Arnau Mir, que serà el de Sant Martí, estarà al costat d'un dels dos bessons, que serà Ramon Berenguer i Berenguer Ramon, per no perdre el fil, que un assassinarà l'altre, doncs ell estarà al bando de l'assassinat, no? I tornarà a aixecar la revolta dels nobles de la zona del Penedès en contra de l'altre germà, aconseguint uns acords privilegiats. No explicarem al final, però potser sí que podem dir que al sepulcre hi ha dos cossos.
No diem res més? Gairebé ho has dit, doncs, gairebé ho has dit. Dos cossos, no dic res més, Vull dir, no dic res. De fet, no es diu, la novel·la. S'intueix. S'intueix. Però no es diu obertament, encara que s'intueix. Evidentment, i a sobre la taula hi havia molts finals, però tanmateix, com que vaig veure que hi havia tantes incògnites a resoldre, vaig preferir pel final que hi ha, que també deixi una miqueta entreoberta les portes a possibles interpretacions i que cadascú pensi l'opció que li consideri més oportuna. Sí que deixo entreveure el camí, i sí que deixo entreveure què hi ha d'haver i com ho ha d'haver i per què han de ser les persones que hi han d'haver aquí dintre, no? Però una mica el lector que també treballi i pensi una miqueta. I que si això serveix perquè vagin al Viquipèdia i busquin Manganito de Qual, Sant Sebastià d'Osgorski, aquesta tomba existeix, aquest sepulcre està aquí, aquest sepulcre està allà, doncs... Home, ho hem comentat moltes vegades, la novel·la històrica és una forma molt bona d'entrar en la història, perquè els llibres d'història acostumen a ser densos, acostumen a ser pesats de llegir, en canvi la novel·la històrica, malgrat que hi ha el seu apartat de ficció, doncs t'introdueix en tots els temes. I un apartat de ficció que de totes maneres tu expliques quin és aquest apartat de ficció. Ja deixes clar el que és ficció i el que és realitat. Està clar, un llibre d'història pot ser feixuc, perquè t'impregnarà de dades, t'impregnarà de moltes històries. Redactat d'una altra manera, en fi. La novel·la històrica el que pretén és amenitzar la història d'alguna manera, fer-la més propera, fer-la més animada, fer-la que la gent pugui empatitzar una miqueta més amb els personatges, fer-la més humana. És el que sempre comentava d'Ermessenda de Carcassona. Tenim una imatge d'aquesta senyora que era una dona estricta, religiosa, que sabia governar, autoritària. Per què? Perquè la documentació ens ha donat a entendre tot això. Però aquesta dona havia de ser mare. Sí, sí. Aquesta dona havia de ser àvia. Àvia. Per tant, aquesta dona havia de tindre els seus sentiments. Clar, I la documentació és tan freda que no reflecteix aquests sentiments. Sí. I això és el que pot arribar a fer la novel·la històrica, que el lector empatitzi amb aquests personatges i intenti conèixer una miqueta més el perquè de les seves decisions. Molt bé, Josep, doncs hem arribat al final. Moltes gràcies, en Josep Tort. Recordeu El sepulcre oblidat, de Josep Tort Miralles. Si no heu llegit Ermessenda de Carcassona, aquí teniu la trilogia que també va escriure en Josep Tort. Moltes gràcies, Josep, i esperem el teu nou llibre. Suposo que trigarà una mica després d'aquest estrès. No? Trigarà una mica. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me una vegada més. Doncs gràcies també per haver-nos seguit fins aquí. Nosaltres tornarem, com sempre, la setmana que ve. Us esperem aquí, a Terra de Marca 21. Que tingueu una molt bona setmana.